Què tal? Benvinguts al Mataró al dia, l'informatiu de Mataró Audiovisual, on els explicarem les informacions més importants d'avui dilluns 13 de juliol. Cerdanyola demana més seguretat i civisme. Un centenar de persones es concentren a la plaça d'Illa Cristina, al barri de Cerdanyola, per reclamar més seguretat i civisme. Convocats per l'associació veïnal, els concentrats es van adreçar tant a l'Ajuntament com a la Generalitat i al Govern Central, a qui van reclamar solucions. Repassem, doncs, més informacions destacades d'aquest informatiu. Concentració a la plaça de Santa Anna per demanar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i denunciar els 1.000 dies que porten empresonats els dos líders independentistes. La concentració va estar convocada per Òmnium Cultural Mataró Maresme i l'ANC de Mataró, sota el lema Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, 1.000 dies d'injustícia. Els professionals del Consorci Sanitari del Maresme han recollit 700 quilos d'aliments per distribuir entre les famílies més vulnerables de la comarca. La recollida és el resultat d'una campanya realitzada del 9 al 21 de juny i que ha tingut com a objectiu ajudar els més afectats per la crisi del coronavirus. I en esports parlem de futbol femení. El Club Esportiu Mataró prepara la nova temporada a la Primera Divisió Catalana. L'equip groc i negre vol aconseguir un nou ascens, en aquest cas, a Preferent. Ple absolut a Can Gasol aquest cap de setmana per veure Hamnet, l'última obra de teatre dirigida pel mataroní Pere Vázquez. El muntatge ha tingut tant d'èxit que ha calgut programar una representació extra. Robatoris, ocupacions... Al final, Cerdanyola s'ha concentrat per demanar més seguretat i civisme. Un centenar de persones es van concentrar aquest cap de setmana a la plaça d'Illa Cristina, diumenge, per reclamar més seguretat i civisme al barri. L'acte va comptar amb el suport de la resta d'associacions veïnals de la ciutat de Mataró. Més d'un centenar de persones es van concentrar aquest diumenge al vespre a la plaça Illa Cristina, al barri de Cerdanyola, per reclamar més seguretat i civisme. Convocats per l'associació veïnal, els concentrats es van adreçar tant a l'Ajuntament com a la Generalitat i al Govern Central. Aquí van reclamar solucions per millorar la situació que viu el barri. Denuncien robatoris i també actes incívics que posen en risc la convivència i generen inseguretat. Un dels punts calents es troba actualment a l'edifici ocupat del carrer Jaume I, que ja ha estat denunciat de forma reiterada per l'associació veïnal com a font de conflictes i d'inseguretat. La solución está en realidad, lo que pedimos en el día de hoy es que tanto el gobierno municipal como el gobierno de la Generalitat, con el gobierno central, que haga un esfuerzo para mejorar la seguridad en los barrios, donde hay muchos conflictos, muchos robos. Durant l'acte, els concentrats van desplegar una pancarta on s'hi podia llegir per la seguretat i el civisme, i es va fer també la lectura d'un manifest. Des de l'associació veïnal afirmen ser conscients de les limitacions que tenen tant l'Ajuntament com la mateixa Generalitat a través del cos dels Mossos d'Esquadra per actuar. En aquest sentit, demanen que es reclami al govern espanyol un canvi de lleis que permeti desencallar la situació. Yo creo que tanto el ayuntamiento como los mozos de escuadras tiene un límite de actuación. Por lo tanto, el llamamiento no solamente para reforzar la seguridad, sino que también que haga un esfuerzo de hacer un llamamiento al gobierno central, un refuerzo de capacidad. Porque la capacidad de limitación del ayuntamiento y los mozos está limitado y no pueden hacer de otra forma porque la ley les impide de actuar de otra forma.
L'acte va comptar amb el suport de la resta d'associacions veïnals de la ciutat. En el seu nom hi va parlar Remei Merchant, que va insistir en la necessitat que les diferents administracions prenguin les mesures necessàries, tant a nivell polític com social, per revertir la situació. També va mostrar el seu rebuig cap a la iniciativa de les patrulles veïnals, de les que va dir que només serveixen per generar més conflicte entre persones. La policia local ha detingut a un veí de Mataró que hauria comès dos robatoris amb violència a dos telèfons mòbils aquest mateix matí. L'han detingut a casa seva, al carrer Francisco Herrera, pels volts de les 8. Un dels mòbils robats l'ha pogut recuperar la mateixa víctima després que li caigués el lladre quan aquest ha sortit corrent, mentre que l'altre l'ha recuperat la mateixa policia durant la detenció. El jove, de 19 anys i sense antecedents, es troba en aquest moment en dependències policials. I una altra concentració durant aquest cap de setmana, en aquest cas a la plaça de Santa Anna, per demanar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i denunciar els 1.000 dies que porten empresonats tots dos líders independentistes. La concentració va estar convocada per Òmnium Cultural Mataró Maresme i l'ANC de Mataró, sota el lema Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, 1.000 dies d'injustícia. Gairebé un centenar de persones es van concentrar ahir al vespre a la plaça de Santa Anna per demanar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i denunciar els 1.000 dies que porten empresonats els dos líders independentistes. La concentració va ser convocada per Òmnium Cultural Mataró Maresme i l'ANC de Mataró sota el lema Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, 1.000 dies d'injustícia. Una manifestació que es va fer a la plaça de Santa Anna per poder mantenir les distàncies de seguretat. Segons el president d'Òmnium Cultural Mataró Maresme, Carles Estapé, la concentració d'ahir va servir també per tornar a agafar forces després del confinament per seguir reivindicant la llibertat de tots els líders independentistes empresonats. Fa 1.000 nits que en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart estan empresonats. És una manera de tornar-nos a trobar una mica tots plegats després del confinament. I tornar doncs, a agafar forces per no aturar doncs, la lluita, la reivindicació doncs, de la llibertat dels presos polítics, perquè això no ens podem permetre el luxe de quedar-nos a casa, no ens podem permetre el luxe d'abandonar aquesta lluita de reclamar insistentment la llibertat dels presos. Segons Carles Estapé, a hores d'ara, l'única manera d'obrir un escenari de negociació real amb l'Estat és que es promulgui una llei d'amnistia pels líders independentistes empresonats. El president d'Òmnium Cultural Mataró Maresme, però, creu que és difícil que es produeixi aquesta amnistia. Evidentment, hi ha molt poques possibilitats de que es promulgui una llei d'amnistia, és molt poc probable. Però en qualsevol cas, nosaltres sí que, sobretot des d'Òmnium, doncs, sí que pensem que l'amnistia és un pas imprescindible per tirar endavant i d'obrir un possible escenari de negociació real amb l'Estat. Sense amnistia és molt difícil que es pugui iniciar un camí de negociació i de diàleg per aconseguir finalment doncs, l'exercici del dret a l'autodeterminació. Durant la concentració es va llegir un manifest, es va cantar l'himne dels Segadors i es van realitzar càntics com Independència o Llibertat presos polítics. Més coses. Els treballadors del Consorci Sanitari del Maresme recullen fins a 700 quilos d'aliments per a les famílies més afectades per la crisi del coronavirus. Una acció solidària feta pel personal que ha estat a primera línia durant la fins ara fase més forta d'aquesta pandèmia de la Covid-19. Els professionals del Consorci Sanitari del Maresme han recollit 700 quilos d'aliments per distribuir entre les famílies més vulnerables de la comarca. La recollida és el resultat d'una campanya realitzada del 9 al 21 de juny i que ha tingut com a objectiu ajudar els més afectats per la crisi del coronavirus. La idea de la campanya va sorgir a l'àrea bàsica de salut Mataró Centre, on durant el punt àlgid de la pandèmia molts usuaris explicaven que s'havien quedat sense feina i que no tenien res
res per menjar. En veure que la situació era greu, els treballadors del centre van proposar al Consorci recollir aliments com arròs, pasta o llegums, però també bolquers i productes d'higiene personal i de neteja. Ho ha explicat la coordinadora d'infermeria d'aquest centre de salut, Mataroní, Míriam Serra, en el programa El Mirador. Bueno, nosaltres vèiem durant tota la pandèmia que la nostra treballadora social del centre cada setmana ens deia, si us plau, necessito que algú ens porti bolquers, menjar, oli, sabó, perquè tinc una família que s'han quedat, que no cobren l'ERTO, que s'han quedat sense feina, amb una precarietat laboral prèvia, i doncs, amb la pandèmia ha empitjorat molt la situació econòmica, gent que no tenia res a la nevera. Bueno. I bueno, d'aquí va sorgir una mica la idea de dir, no podem estar cada setmana abastint directament nosaltres a les famílies quan es fan campanyes del Gran Recapte, per exemple, per Nadal, no? Si es podien fer una iniciativa d'aquest estil. Serra recorda que els més afectats per la crisi són ara mateix aquells que abans treballaven dins de l'economia submergida i afegeix que descobrir la gravetat de la situació no ha estat difícil perquè part de la feina dels professionals de l'atenció primària és conèixer la situació social dels pacients. Fèiem, per exemple, el control del Covid amb un pacient que era positiu o possible positiu. Nosaltres teníem una sèrie de preguntes que fer, però a més fèiem: té xarxa social, té recursos econòmics, què té dins la nevera avui? I aquestes preguntes, per nosaltres, des de primària, són molt importants, perquè el context on viu la família o aquella persona, per nosaltres, és tan important com si té mal de cap o té febre. Tots els productes recollits a Mataró han estat lliurats al centre de distribució d'aliments L'Entorn perquè els distribueixi entre la població vulnerable de la ciutat. Pel que fa a les donacions rebudes a l'ABS d'Argentona, que també forma part del Consorci, s'han donat a la Creu Roja perquè els distribueixi en aquesta població, Dosrius i Òrrius. A la donació total cal sumar 500 quilos d'arròs que ha donat el grup alimentari Disteco de Parets del Vallès. I la Feixa, el primer supermercat cooperatiu de Mataró i el Maresme, obrirà les seves portes aquesta tardor. El local, situat a la plaça de Can Xammar, vendrà productes ecològics i també de proximitat. Aquesta tardor s'obrirà la Feixa, el primer supermercat cooperatiu de Mataró i el Maresme. Divendres se'n va fer la presentació a la plaça de Can Xammar, espai on s'ubicarà aquest nou supermercat. El projecte, que neix amb la fusió de l'Estrella i l'Ecopirativa, té la voluntat de contribuir a un canvi de model de consum. Es vol oferir productes ecològics i de proximitat sense que els beneficis econòmics siguin l'objectiu. Els socis i sòcies tindran el poder de decisió i els guanys es reinvertiran en la pròpia cooperativa o altres projectes socials. És un supermercat cooperatiu, una cooperativa sense ànim de lucre, ningú, hi haurà unes persones, es vol que hi hagi alguna persona empleada que serà la que hi haurà durant el dia, com si diguéssim, a la caixa, però es vol que totes les tasques que s'hagin de fer dins del supermercat pues la desenvolupin els socis actius que tindrà el supermercat. Es tracta d'un model nou que ja comença a arrelar diverses poblacions de Catalunya i ara també ho farà Mataró. Creiem que Mataró aportarà una cosa nova que no existeix pràcticament enlloc. Vam veure un documental d'un supermercat cooperatiu a Nova York, que ara mateix té 14.000 socis, i bueno, ens va flipar molt la idea. Hi ha altres supermercats que també estan naixent a Catalunya, Manresa, Olot, Barcelona, a Granollers hi ha la Magrana, que ja funciona. Bueno, bueno, aportarà una cosa nova i que esperem que molta gent s'hi pugui sumar. Durant la presentació es va instal·lar un punt d'informació a la mateixa plaça de Can Xammar per assessorar els socis que ja arriben als 170 i també per donar informació a aquells que volen fer-se'n membres. També hi va assistir COP57, la cooperativa que finança el projecte amb un sistema d'avals mancomunats. Els coreògrafs Mario Jiménez i Cristian Jiménez ja treballen l'espectacle de dansa urbana que es podrà veure a la capital del Maresme dins del Mataró Centlaire d'aquest any. Els assajos s'estan fent a l'aula de teatre de Mataró amb una quinzena de ballarines i ballarins no professionals. La mostra, la nostra companya, volíem dir, Judit Peñaranda, ha estat amb ells aquest matí.
Aquest estiu l'Aula de Teatre estrena un espectacle de música urbana que dirigeixen dos dels professors d'Operación Triunfo, en Mario Jiménez i en Cristian Jiménez. Fa unes setmanes es van fer els càstings amb els joves i ara han començat els assajos. Teníem nosaltres en Mario perquè ens expliqui com estan anant i què és el que tenen preparat. Mario, bon dia, com estàs? Molt bé. Molta feina, molt enfeinats, però molt motivats. Ho veiem just darrere nostre, aquests primers assajos amb tots els joves. Com estan anant? Doncs la veritat és que superbé. Vam fer una audició, vam fer una selecció d'aquests 15 ballarins i ballarines i estem supercontents perquè està sent un exercici de creació fast, molt ràpid, un concepte molt ràpid d'entendre el concepte artístic, treballar-lo coreogràficament, perquè també té molt d'euros coreogràfic la peça, però bueno, estem en un equipazo molt guai i estem tots molt motivats i nosaltres igual. El que passa que volem preparar alguna cosa que la ciutat de Mataró disfruti i que pugui gaudir-ho de tot. La màxima de gent possible i que ens permetin. Dansa urbana. Com definiries aquest estil? Què és el que vol la gent? Bueno, una mica, Cristina i jo portem 15 anys treballant ja com a professors i dintre del món de la dansa urbana i nosaltres partim, la nostra formació parteix de les danses urbanes més pures, del hip-hop, de les bases de la old school, sí, de tots els estils més bàsics i més purs. El que passa que hem viatjat 3 vegades als Estats Units, 2 vegades al Japó, hem conegut altres disciplines i, bueno, com que tampoc nosaltres no ens agrada dir que nosaltres som purament hip-hop o una dansa urbana en el sentit més pur, que fusionem molt la nostra base és dansa urbana, però també ens hem agafat a tendències més actuals del moviment, que es relaciona amb altres disciplines com el jazz, el tap, el claqué, la salsa. És una mica l'híbrid de petites coses i la base de la dansa urbana és una mica el que ha creat el nostre llenguatge. I és el que veureu una mica en aquesta peça. Us veurem durant el Mataró Salt l'Aire. Anireu tant pels diferents escenaris? Sí, estarem el dia 25 a la plaça Occitània, el dia 26 a la plaça al Parc Galícia de la Llàndia i el 27 al Parc de Rocafonda. Si no m'equivoco, crec que aquestes 3 ubicacions estarem. A partir d'aquí ho exportareu, anireu a més llocs amb aquestes coses? Bueno, amb aquestes coses sempre apostem i serà un material molt xulo que crec que t'agrada molt xulo i si el tenim i mirem certes coses, endavant. Com estan vivint els joves? Molt bé, el que passa que també de la situació social que venim d'un confinament que ha estat per tant de temps és 0-100. Sí? De parar el cel, la seva activitat de dansa, sí que majoritàriament amb les classes online i una mica aquesta formació amb Zoom i tot que anàvem fent en aquests mesos, però no és el mateix que venir cada dia, estar unes hores i estar tots aquí treballant concentrats i superbé de moment. Portem una setmana i avui un dia i ja tenim gairebé 3 peces de les 6 en mig ja direccionades i acabades. Doncs moltes gràcies, Mario. A vosaltres. Esperem que us agradi molt. Molta sort. Gràcies. Doncs 6 peces que deia que podrem veure durant aquest Mataró Salt l'Aire. Ja ho saben, el projecte Mataró Salt l'Aire ja escalfa motors. Aquí tenim un dels grups, en aquest cas, de dansa urbana, que protagonitzaran aquesta substitució d'aquest any de les Santes. Parlem ara de Caput aut Navis, a cara o creu, el joc a través de la història. És el títol de l'exposició que planteja un interessant recorregut pel món del joc a l'antiguitat. Una mostra itinerant produïda per la Diputació i el Museu de Granollers que es pot visitar fins al 22 de novembre a Can Serra, al Museu de Mataró. Això és el que proposa l'exposició Caput aut Navis, a cara o creu. Precisament, Caput aut Navis era el nom d'un dels jocs més populars en l'antiguitat, un joc amb el qual encara ens entretenim avui en dia quan llancem una moneda en l'aire i que coneixem com a cara o creu. Així, a través de la mostra d'estris de joc que s'han conservat, es convida el visitant a jugar i conèixer una part interessant de la nostra història.
com jugaven a la prehistòria, en el temps dels ibers i dels romans o a l'època medieval. Tal com explica la conservadora del Museu de Mataró, Mireia Blesa, no només el joc és quelcom inherent en l'ésser humà, sinó que els nostres avantpassats ja jugaven alguns dels mateixos jocs clàssics contemporanis. A més ens hi veurem reflectits perquè no jugaven tan diferent a nosaltres. Fa 2.000 anys o fa més de 2.000 anys ja, en època ibèrica, ja ens trobem jocs molt semblants. Ja trobem, per exemple, les firetes. Tots hem jugat de petits a cuinetes. Doncs ja trobem ceràmiques petitones que imiten les ceràmiques grans, és a dir, una gerra, un vas, un plat. Ja els trobem en època ibèrica, romana i medieval. S'han repetit al llarg de la història. La mostra es pot visitar fins al 22 de novembre a Can Serra del Museu de Mataró. Dissabtes i diumenges es portaran a terme visites guiades i activitats familiars amb cita prèvia. Els hem explicat en altres edicions d'aquest informatiu que el Club Esportiu Mataró, juntament amb la Unió Deportiva Cirera, porten a terme un campus de futbol femení. Un futbol femení que va consolidant-se a la ciutat. De fet, avui parlem del sènior femení del Club Esportiu Mataró, qui ja prepara la nova temporada a la primera divisió catalana. El Club Esportiu Mataró havia trobat el punt a la temporada abans del final de la competició. Quartes a la primera divisió femenina, van saber adaptar-se a la nova categoria just a temps per començar a despuntar. Malgrat no finalitzar-la, la capitana de l'equip, Doria Polo, en fa un molt bon balanç. La verdad que la temporada pasada fue un poco de altibajos, pero al final acabamos haciéndolo bastante bien, hemos quedado cuarta, o sea que mal no está. Y bueno, pues nada, a esperar a que nos dejen volver a empezar de nuevo y a disfrutar y ya está. Yo la hago positiva, a ver, porque haber quedado cuartas con todos los altibajos que hemos tenido y el tener que encajar un equipo que vino gente nueva y tal, para mí, yo le pongo al equipo un 8, yo sí. De cara a la vinent, ja estan pensant en aconseguir un nou ascens, en aquest cas a Preferent, i per això es treballa en la incorporació d'un parell de jugadores destacades. Estamos con gente viendo a ver si puede venir alguna jugadora así importante que de campo que sea lo que necesitamos ahora mismo, aparte de un par de juveniles que ya oficialmente hemos subido. Yo creo que este año, bueno, no creo, no, el objetivo va a ser subir a Preferente sin ninguna duda. Apolo lloa la feina feta fins ara per la Junta Directiva i pel president de l'entitat, Francejo. Creu que l'esforç en potenciar el femení portarà la seva recompensa. Llevo muchos años en el fútbol. Yo he estado jugando en la Superliga Femenina cuando el fútbol era muy complicado. Y te digo una cosa, la labor que está haciendo el Mataró, y voy a nombrar a Fran, porque el presidente, porque la verdad que es una persona que está dándolo todo y que gracias a él y al entusiasmo que ponen los demás y a que Mataró va a crecer en femenino, pero estoy segurísima y hay mucha, mucha ilusión. Hay un proyecto muy chulo detrás que se verá poquito a poco. Es que hay nivel en Mataró, es que hay nivel de niñas. Lo que pasa que hay que se descubran, que vayan viniendo, que se quiten esos miedos del fútbol femenino y que vengan por lo menos a probarlo. Si es que solo con que vengan a probarlo disfrutarán y si no, pues por lo menos se llevarán una bonita experiencia y ya está. Que no piensen que eso que ven por la tele no es real, sino que sí que hay niñas que quieren jugar al fútbol y pueden llegar ahí. De moment, Apolo treballa amb les noies del campus, d'on en podria sortir algun jove valor que acabi arribant a la primera plantilla. I encara en futbol, comentar que els dos primers partits, els dos primers equips del Mataró i la resta d'equips mataronins que participen en categoria catalana ja coneixen quan començarà la propera temporada. D'aquesta manera, la primera, segona i tercera catalanes aixecaran el taló el 3 i 4 d'octubre en el futbol amateur masculí i el futbol amateur femení està previst que arranqui en la mateixa data la preferent i la primera divisió. En tots els casos, hi haurà com a dates de descans el Nadal, sense competició els caps de setmana del 27 de desembre al 3 de gener, així com també la Setmana Santa, amb aturada el 4 d'abril. Tanmateix, s'habilitaran com a dates per competir el Pont de la Puríssima el 6 de desembre i també el Carnestoltes el 14 de febrer, amb motiu de la situació extraordinària produïda per la crisi sanitària de la Covid-19, que ha obligat a confeccionar uns calendaris més compactes. Aquestes dates estan subjectes a possibles modificacions en cas de no poder començar les competicions per motius sanitaris. I en tennis, Albert Ramos va caure ahir en la seva estrena
en la Lliga Mafre davant de Pablo Carreño. El mataroní va cedir en dos sets perduts per 6-1 i 6-4. Davant seu, el tenista asturià va resoldre el primer set de forma clara, amb tres breaks a favor seu. Al segon, semblava que Ramos es recuperava tan sols començar. D'aquesta manera, Carreño certificava el triomf per l'equip vermell per un total de 13-15. La competició que la Reial Federació Espanyola de Tenis porta a terme a la Vall d'Hebron va començar divendres. Ara es reprendrà un altre cop divendres, però ho farà ja a València. No lo queríamos perder, larguísimo. Després de 4 mesos d'aturada escènica per la Covid-19, aquest cap de setmana s'ha pogut veure a Can Gasol Hamnet, l'última obra dirigida pel mataroní Pere Vázquez. El muntatge, que tracta la relació de Shakespeare amb el seu fill, ha estat tot un èxit de públic. Ple absolut a Can Gasol aquest cap de setmana per veure Hamnet, l'última obra de teatre dirigida pel mataroní Pere Vázquez. El muntatge, que es va estrenar dijous en aquest espai d'arts escèniques de Mataró, ha tingut tant d'èxit que ha calgut programar una representació extra. Així, a la sessió de les 9 de la nit d'aquest diumenge s'hi ha sumat una altra a les 7 de la tarda. Hamnet és una adaptació d'una obra de la companyia irlandesa Dead Center. Amb una escenografia mínima, l'espectacle tracta la relació del dramaturg William Shakespeare amb el seu fill Hamnet. Ho fa d'una manera molt diferent a com segurament es van relacionar en el segle XVI, a través d'una conversa virtual on també es parla de mons paral·lels i fins i tot de física quàntica. A l'escenari, el jove mataroní Quim Font, que amb només 14 anys s'ha ficat en la pell de Hamnet. Ell sol s'havia d'enfrontar a un pes pesat de la interpretació, Joan Crosas, el Shakespeare virtual del muntatge. Però, segons Vázquez, el jove protagonista no només se n'ha sortit, sinó que ha fet una actuació triomfal. Sí, és una obra que ja vam començar a preparar abans del Covid. De fet, vam gravar tota la part audiovisual de Joan Crosas bastant abans i a causa del Covid la vam haver d'aturar, s'havia d'estrenar per Sant Joan. I a partir del moment en què ens vam poder començar a trobar amb persones, vam reprendre els assajos, amb la sort que només necessitava un actor i va ser molt fàcil poder assajar. Hem treballat amb un repartiment molt interessant. Un actor és virtual, que és en Joan Crosas, un conegut actor català, i l'altre és en Quim Font, un actor de 14 anys, que és qui tira endavant l'obra presencialment. La idea de Vázquez és poder portar l'obra de gira arreu de Catalunya, però de moment no hi ha res tancat a causa de la situació generada per la Covid-19. Bé, ara quan acabem aquesta intentarem moure-la, que faci una miqueta de gira per Catalunya i després ja anirem veient. Sempre hi ha algun projecte, però de moment no tinc res en ferm encara. Precisament per evitar el contagi del coronavirus, l'obra només l'han pogut veure 53 espectadors per sessió, la meitat de l'aforament. El públic ha entrat a Can Gasol de forma esglaonada i complint totes les mesures de seguretat. Som al tram final d'aquest informatiu. Fem un apunt sobre la previsió meteorològica. Demà dimarts s'espera un matí variable. Avui ja han caigut 4 gotes a la tarda. Al matí no es descarta tampoc una altra gotellada puntual, però en general no s'espera que plogui. Les temperatures baixaran amb mínimes que aniran dels 21 als 16 graus i màximes que oscil·laran entre els 25 i els 28 graus. Anem acabant, arribem al final d'aquest informatiu. Abans de marxar, però, sempre repassem el més destacat. Avui els hem començat parlant de la manifestació que ha tingut lloc aquest cap de setmana a Cerdanyola per reclamar més seguretat i més civisme. Organitzada per l'Associació Veïnal de Cerdanyola, demana que s'acabin els robatoris i les ocupacions i ha comptat també amb el suport de la resta d'associacions veïnals de la ciutat. Aquesta informació és la que ha obert aquest Mataró al dia. N'hi ha d'altres que repassem en els següents titulars. Concentració a la plaça de Santa Anna per demanar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i denunciar els 1.000 dies que porten empresonats els dos líders independentistes. La concentració va estar convocada per Òmnium Cultural Mataró-Maresme i l'ANC de Mataró, sota el lema Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, 1.000 dies d'injustícia.
Els professionals del Consorci Sanitari del Maresme han recollit 700 quilos d'aliments per distribuir entre les famílies més vulnerables de la comarca. La recollida és el resultat d'una campanya realitzada del 9 al 21 de juny i que ha tingut com a objectiu ajudar els més afectats per la crisi del coronavirus. I en esports parlem de futbol femení. El Club Esportiu Mataró prepara la nova temporada a la Primera Divisió Catalana. L'equip groc i negre vol aconseguir un nou ascens, en aquest cas, a Preferent. Això és tot. Ho deixem aquí per avui. Ja saben que poden seguir informats cada dia en aquest espai, però també a 8:45 del matí i a 12:45 del migdia els informatius de Mataró Ràdio. A més, tota l'actualitat també la trobaran a les nostres xarxes socials sota el nom Mataró Notícies o al nostre portal web mataroaudiovisual.cat. Moltes gràcies per la seva confiança. Un dia més. Que vagi molt bé. Fins demà. Vagi bé.